Dona guapa i fallera, vos la falla a rabiar, i no podies deixar l'oportunitat de tornar-la a representar. Ens has fet disfrutar els fallers de tots els teus moments, des del dia de la presentació fins la cremada del monument. Els teus fills t'han recolzat i de José ja no cal ni parlar, perquè sempre han fet fins lo impossible per a que els teus somnis es feren realitat. Puja, fallera major, i rep la nostra gratitud per a la nostra Salomé de tota la Falla Institut. Acompanyada pel president de la Falla Institut, Paco Gregori i Llopis, fallera major de la Falla Institut, any 2014, senyora Salomé Abargues i Escrivà. Acompanyada pel faller Vicent Pous i Martínez, senyoreta Belén Llorca i Mascarell. Jeroni Canyamàs i Cervera, senyora Laura Pla i Codina. Senyora Mònica Ramos i Banyuls. Edu García i Canet, senyoreta Amparo Abargues i Escrivà.
Sanchis, senyoreta Maria Parra i Català. Acompanyada pel faller Vicent, Siscar i Sanchis, senyoreta Alba, Blasco i Sanchis. Acompanyada pel faller Juanmi, Galiano i Mejías, senyoreta Esther, Frasquet i Vilamayor. Acompanyada pel faller David, Pérez i Gázquez, senyoreta Carla, Benimeli i Gutiérrez. Acompanyada pel faller Quico, Morató i Mayans, senyoreta Anna, Jordà i Fullana. Acompanyada pel faller Carlos, Gregori i Gázquez, senyoreta Rosa, Lledó i Climent.
Faller, Vicenç, Bosch i Fuster, senyoreta Esther Parra i Vida. Acompanyada pel paller Adrià Borràs i Pizarro, senyoreta Maria Jordà i Fullana. Acompanyada pel paller Vicenç, Bosch i Fuster, senyoreta Clàudia Úbeda i Cerver. Acompanyada pel paller Andreu Borràs i Pizarro, senyoreta Gala Martínez i Vidal. Acompanyada pel paller Carlos Gregori i Gázquez, senyora Lola Pellicer i Sòria. Acompanyada pel paller Federico Fuster i Ibiza, senyoreta María José Martínez i Morató.
Ramón Torres y Martínez, señora Alicia Martínez y Tomás. No podeu imaginar-se com batega avui el meu cor per cridar a esta fallera per la que sent emoció. Fallera tranquil·la i festera, amiga d'amigues i amics. Tots volen acompanyar-te i a complir el teu desig. Esta nit és especial. Per a tu el somni comença. Des d'avui podràs gaudir d'emocions i de la festa. Junt a Àngela, la nostra amiga, que serà fallera major. T'enviem una gran abraçada. Dolça Regina del Foc. Acompanyada pel vicepresident Juan Gregori i Gázquez, Regina del Foc per a l'any 2015, senyoreta Anna Colomar i Matías. Que l'acredita com a Regina del Foc. El nostre vicepresident li farà entrega d'un ram de flors i d'un pergamí en record d'aquest acte. El nostre vicepresident l'acompanyarà al seu lloc en l'escenari. Preciosa i ulls brillants. Àngela, mereixes ser la reina d'esta nit, la més important. A la Falla Institut ja fa anys que vares arribar i tots esperàvem aquest dia, on eres la màxima representant. Guapa, bonica i graciosa, amiga de tota la gent. Avui estàs emocionada i també ho està Xavi, el teu rubier. Creua la passarel·la
i emporta't els nostres cors. Senyors i senyores, amb vostès, la nostra Fallera Major. Acompanyada pel nostre president, Paco, Gregori i Llopis, i portant-li la banda el seu nebot, Xavi, Gregori i Pellicer, i el faller, Pepe, Gost i Fuster, Fallera Major de la Falla Institut, per a l'any 2015, senyoreta Àngela Pellicer i Sòria. Com a Fallera Major. A continuació, Salomé ens dirigirà unes paraules. Bona nit a tots. Em sent una dona privilegiada per tindre altra vegada l'oportunitat de dirigir-me a tots vosaltres en una nit tan especial i màgica, on l'emoció i els somnis van units. Vull ser la primera en donar l'enhorabona a tots els càrrecs d'este any, a Josep, a Helena, a Vicent, a Núria, a Anna, a Àngela. Que siga un any inolvidable per a tots vosaltres i que disfruteu hasta rabiar. Que este any passa ràpid, però és únic per a tots vosaltres. Disfruteu. És un dia de donar les gràcies, gràcies sinceres i emotives, sobretot per al meu president Paco. Paco és un gran home, però com sempre diuen, darrere d'un gran home sempre n'hi ha una gran dona. Juanita, gràcies Paco i Juanita per acollir-me en tant de carinyo i afecte i donar-me l'apoyo que necessitava en tots els moments importants d'aquest exercici faller. Gràcies. Sempre els recordaré en un somriure a la cara. Gràcies a Helena, Helen, la meva xiqueta fallera. Gràcies per haver estat al meu costat a la reta de la meva mà en tots els actes de la falla. Helena, xiqueta carinyosa, observadora, xarraora i simpaticona. Ha estat un plaer conèixer-te millor i acompanyar-te en aquesta experiència que ni tu ni jo oblidarem. Jesús, Xus, Jesusé. De totes les maneres el cride, però és per el carinyo que el tinc i perquè el fas de voler. Jesús,
Jesús és un xiquet especial, molt especial. No és massa besucó, per no dir gens, però el carinyo ell el demostra de moltíssimes maneres. És el típic xiquet que el passaries el dia tritxant-lo, besant-lo, apretant-lo, encara que no li agrada. Carinyet, este reinant no haver sigut el mateix sense tu. Jesús, Emma, Anna, Tomaca, sapieu que enguany els vostres fills han aconseguit una victòria molt important. Estar en el record de tota la nostra falla perquè han aconseguit conquistar el nostre cor. A la meva comissió donar-les gràcies per aquesta feina ben feta que fan tots i cada un dels fallers, especialment els de la Junta. Sense ells res aniria bé. Ara que estic ací dalt i vos tinc a tots a la mà, voldria demanar a totes les comissions d'Oliva que no descansem, que lluitem en fer la festa de les falles, festa valenciana per excel·lència, una festa com sempre ha sigut, encara que en aquests moments passem una mala ratxa. I per això demane a les autoritats majors recolzament per a que les falles en el futur no siguem un record, siguem un present com ho som avui, i ho serem sempre. Per això treballem els fallers. Visquen les falles i visca la Falla Institut! Paco li farà entrega d'un ram de flors a Salomé i l'acompanyarà al seu lloc a l'escenari. D'aquest acte. Paco, el nostre president, acompanyarà a Àngela al seu lloc d'honor a l'escenari. Nascuda a Oliva en 1983, cursà els seus estudis de primària en el Col·legi Lluís Vives i els seus estudis de secundària en l'Institut Gregori Mallans. Estudià Filologia Hispànica a la Universitat de València, d'una de les famílies més falleres de la nostra comissió, fallera des de menuda. Es va representar com a fallera major infantil l'any 1994 i va ser nostra fallera major en l'any 2003, any que va compartir en Àngela com a fallera major infantil. Han tingut diversos càrrecs dins de la junta directiva de la nostra comissió, en la qual destaca la seva labor en presentacions i llibret, però sobretot com a secretària, càrrec que ocupa en l'actualitat. Pilar fonamental de la nostra comissió. Aquesta nit és la nostra mantenedora perquè és la germana d'Àngela, nostra fallera major. Tenim l'orgull de representar-los a nostra mantenedora i fallera Lola Pellicer i Sòria.
Algú va escriure que la vida és un somni i que somnis, somnis són. Avui el teu somni es fa realitat. Bona nit a tots, senyor alcalde d'Oliva, autoritats, Fallera Major d'Oliva i Cor d'Honor, president de Junta Local Fallera, falleres majors, regines, presidents, públic en general, molt bona nit. Recorde perfectament quan la mamà i el papà em varen dir que anava a tindre un germanet o una germaneta. I allò que vaig contestar: no tenim falta de bultos. Però avui, 23 anys després, eres un bulto necessari en la meva vida. Començaré pel principi i us resumiré qui és Àngela, encara que tothom que està avui ací la coneix i molt. Àngela va vindre al món sense nom, perquè jo li l'havia de triar i fins l'últim moment no el vaig decidir. I ho vaig ser que el vaig encertar. És com un àngel, els cabells, la careta, la seva manera de ser. Sempre ha sigut la menuda de casa, fins l'any passat, que va vindre a les nostres vides Xavi, el teu ninet. I tu tenies una cosa molt clara: havies de ser la seva madrina, al igual que jo volia ser la teua mantenidora. I ni una ni l'altra varen preguntar res, simplement ho donaren per fet. Des de menuda vares entrar en la teua comissió, de la qual ja formava part la teua família. Tens molt bones amigues dins d'ella i sempre t'has vestit de fallera. La nostra aventura ja va començar l'any 2003, quan varen ser falleres majors juntes, i avui ja va un pas més enllà. Tu, ahí dalt, i jo ací, al micròfon. Vaig voler que tot fora una sorpresa des del principi, des del mateix moment d'obrir el sobre en l'assemblea de la Falla. Uns moments abans m'havíeu preguntat si en tenia algun, i jo vaig contestar que no. Sabia que sempre has dit que el dia que fores fallera major t'agradaria no saber que et presentaves. Doncs així ha sigut. Eixe dia començaria l'aventura junt a tota la gent que et rodeja. Avui ja és el teu dia, millor dit, el vostre dia. Junt a tu tens uns fallers, falleres, fallerets i falleretes que enguany viureu moments màgics. No puc oblidar-me de les persones que enguany acaben. Salomé, la nostra fallera major. Salomé, eres única. L'any passat no podies deixar a la nostra falla sense la seva màxima representant i no ens vares fallar. Sempre amb un somriure i una paraula, ja fora en la despertada com en la discomòbil. Estaves en tot, no te'n perdies ni una. Gràcies per haver representat a la falla un altre any. Els dos representants infantils, Helena i Jesús, fallers de soca i arrel, heu disfrutat de la festa, heu jugat, heu tirat coets i heu estat dos grans representants de la nostra falla. Als tres, moltes gràcies. Però avui no és només una nit de despedides i adeus, és una nit d'alegria, la nit més màgica per al món faller, que rep molt il·lusionat a les seues noves representants, als menuts de la falla, a les falleres i fallers que continuen vestint-se per engalanar el nostre escenari i a totes les menudes que no poden aguantar tota la presentació. Però ara no puc anomenar a cadascun d'ells. Avui només podré detindre'm en allò que canvia cada any i fa que la nostra festa, la nostra falla, siga inacabable. Tenim la sort de tindre una parelleta de Regina del Foc i vicepresident infantil molt graciosos, Teresa i Josep, que seran els encarregats de botar-li foc a la falla infantil la nit de Sant Josep. El nostre president infantil, Vicent, que ja representa a la nostra falla com un xic fadrí, i que junt a Núria, la meua neboda, que ja és la nostra fallera major infantil, viuran cada moment en molta alegria i en un gran somriure.
Però darrere d'aquests 4 xiquets hi ha 4 famílies que ja tenen un mateix pensament, fer que els seus fills gaudisquen de tots els moments fallers. A la teua esquerra està ella, amb una banda roja i un vestit de valenciana blau, tal com la imaginaves en el somni. Es vareu fer una promesa i s'ha complit. Anna avui és regina del foc. Recorde la cara d'Anna quan vaig obrir el sobre i la vaig anomenar regina del foc. Pel seu cap va passar de tot. No se n'havia adonat ni que era ella l'anomenada. I quan va poder dir alguna cosa, va preguntar si sa mare ho sabia. Sí, Anna, la teua família està avui ací orgullosa de veure't tan guapa i dalt. Els teus pares no són fallers, però viuran en tu tots els moments màgics de la falla. No pots anar millor acompanyada que de Juan, el meu cunyat, el meu amic, el meu xauxi. Estic segura que no el faltarà de res. I quan cremes la nostra falla, no tingues por de que et bota una llàgrima. Pensa que hauràs viscut un any ple de màgia i moments únics i irrepetibles al costat d'Àngela, la teua amiga. Ací baix, intentant contindre les llàgrimes, hi ha un gran home, un gran president i un gran iaio. Paco, pots estar ben orgullosa d'anar agafada del seu braç. Et cuidarà com si fores part d'ell. No deixarà que estigues sola en cap moment. Treballador incansable dins del món faller. L'any passat no el varen deixar jubilar-se de ser president i en la promesa que aquest seria el seu últim any, així el tenim. Darrere d'un gran home hi ha una gran dona, Juanita. Sempre passa inadvertida, però ell no és sense ella. Els dos viuen la festa amb emoció, alegria, il·lusió, i quan els peus no poden més, perquè des de la despertada no han pogut anar a descansar i són les tantes de la nit, ahí estan els dos, en el banquet del casal, esperant a que la gent tinga ganes d'anar-se'n per a poder retirar-se ells també. Abans de parlar de tu, no puc oblidar-me de ningú la teua nit. En primer lloc, del teu grup de falles, del top 10. Rosa, Maria, Esther, Carla, Esther, Anna, Maria, Alba, Belén, Anna i tu. Encara que aneu afegint més gent, eixes sou les incansables. Us agrada més la falla que tot el que n'hi ha en el món. Viviu cada acte des de la proclamació fins la nit de la cremà. En la cavalcada del ninot sempre voleu superar-se. Gràcies per estar al costat de les vostres amigues en tot moment. Estava segura de que no podíeu fallar-nos. Dins d'aquest grup d'amigues enamorades de la falla està la vostra amiga Belén. Ella us va dir milers de vegades que no anava a presentar i amb l'ajuda de la gent que assonten una miqueta us ha volgut acompanyar avui també des del micròfon. Eixa amiga que s'alça pronta per aportar-vos un detall perquè us estima molt, que no es gita si no fa una camiseta en la vostra banda. I com oblidar-me de la teua paella siamesa, la teua germana de falles, Anna, que està totes les setmanes encantada de pentinar-te i està ahí per a qualsevol cosa que li demanis. A més, en cada acte estaràs acompanyada de les teues amigues, que són la cor d'honor i la fallera major d'Oliva. Carla, Esther, Lorena, Carla i Olaia. Serà un any per emmarcar, amigues i màximes representants falleres. Gaudiu de cada moment com vosaltres sabeu. El nostre casal estarà sempre obert per a rebre-vos. No us podeu imaginar la cara que va fer Pepe quan Àngela li va dir si li portaria la banda en Xavi. Es va quedar sorprès i li va dir que no. Àngela li va insistir i ell li va tornar a dir que no, perquè la banda eren molts i pesaven massa. Pensava que havia de portar a tots els músics per la passarel·la. Però avui ho has fet de meravella.
t'has comportat com un autèntic faller. Tota la família està avui ací en tu per acompanyar-te en el teu dia. Encara que la falla no és el seu món, estan ací perquè t'estimen i volen que sigues feliç en l'any que avui comença. Les abueles estan encantades de veure la més guapa de totes. Els tios, ties i cosins embelesats veient que bonica estàs de fallera. I els mòbils estan cremants de fer tantes fotos de la nineta. Aquells que avui ja no ens poden acompanyar estaran des d'algun lloc aplaudint emocionats per veure començant el teu regnat. Sé que Carlos, per a tu, és com un germà major, que el coneixes des de que tens ús de raó. Avui també està molt orgullós de que hagis complit el teu somni i que la màxima il·lusió que té una fallera que estima la festa és arribar a on estàs tu. El teu nebodet, el teu Xavi, avui ho ha fet tot el més bé que ha pogut. No se li pot demanar molt més, perquè encara no té ni un anyet. I ha estat avui ací en tu perquè eres la seva tia favorita. Quan siga més major i aconseguim que estiga 5 minuts que té i veja que guapa estaves i que bé ho va fer, encara sentirà més orgullós d'haver-te acompanyat avui en el teu dia. I què dir d'ells? No sé per on començar. Eres la seva xiqueta i saps que si nosaltres tenim una il·lusió, es sacrifiquen tot el que poden per a que s'acomplisca. Papà i mamà, la xica ja està en el lloc que es mereix, gràcies al vostre sacrifici, gràcies a la vostra il·lusió, gràcies al vostre amor per la nostra falla i per la vostra filla. Ara comença un any de nervis, de trages en el comedor, de topos damunt la taula i de vestir a la xiqueta totes les setmanes, però tot en il·lusió. Gràcies per fer que el somni d'Àngela es faci realitat i gràcies per ser com sou. Ara, que crec que he anomenat a tots, em toca dedicar-te unes paraules a tu. Hem passat moments únics. Elecció de la tela, la teua de manar, les proves del traje, veure representant la falla en les presentacions i avui ha sigut inexplicable. Anar a per tu, jo, la teua germana, com a secretària de la falla i fer el recorregut fins a l'Olímpia passejant-te pel nostre poble en el dia que més il·lusió tens. Ja he dit abans que tots els que estan avui ací et coneixen i per tant no vaig explicar qui eres. Per a mi ho eres tot. La meua xiqueta, la meua nineta, la meua princesa, la meua fallera preferida, en definitiva, la meua germana. Només dir-te que disfrutes de la festa i que disfrutes de la nostra falla, de tota la gent de la nostra falla, d'eixa gent que forma part de la família fallera de la Falla Institut, que tingues per a ells sempre a punt el millor somriure i la més dolça paraula, perquè ells són els que faran que els moments siguin únics i irrepetibles. Quan el dia de la cabalgada veig a tota la falla al carrer desfilant pel poble en les seues disfresses, disfruta del moment, perquè aquestes estan fetes amb tota la il·lusió del món. Quan el dia de la crida anem per la nostra ciutat i en la plaça de l'Ajuntament anuncien que ja són falles, somriu, estigues alegre, és el teu any i vas a disfrutar-te. Quan hagis de matinejar per a les arreplegades, agraeix a la gent que estiga al carrer acompanyant-te. I quan el dia de l'ofrena li portes el ram a la nostra patrona, estigues ben orgullosa de ser fallera. Quan hagis de vetllar, ballar i quan et facin mal els peus i estigues a punt d'abandonar i anar a agitar-te, pensa que és el teu any i et toca quedar-te, perquè si no ho fas enguany, de segur que tampoc ho fas un altre. I el dia de la missa a Sant Josep, quan estigues trista perquè tot està acabant-se, dona-li les gràcies perquè tot ha sigut meravellós i perfecte. I quan per la nit estigues davant la falla i tries el ninot que salvaràs de les flames, et vindran moments meravellosos al cap i estaràs satisfeta del teu regnat. I quan la falla veges cremar-se
et caurà una llagrimeta i tot l'any seran cendres. Veuràs que el teu somni està acabant-se. Pensa que tot estarà guardat en el teu record, impossible d'esborrar-se. Ara, a començar a gaudir a poc dels actes, perquè tot és un somni magnífic del que no voldràs despertar-te. Bona nit i moltes gràcies. Tot seguit, les nostres falleres majors i nostre president infantil ens dirigiran unes paraules. Hola, bona vesprada a tots. Vull agrair-vos la vostra presència. Aquesta és per a mi motiu d'alegria i per això vull donar-vos les gràcies. Gràcies al meu institut, a la Junta i en especial a Paco, el president, el meu company i mestre de celebracions. Rosa Isa, que tots aquests anys que he estat en la falla, per ella m'he pogut quedar més temps jugant, perquè els meus pares estaven tranquils. Baix la seva responsabilitat i a tots els fallers per fer-me passar moments inoblidables i sobretot per donar-me aquesta oportunitat de ser el vostre present infantil. També vull donar les gràcies als meus pares i a tota la meva família, com la meva iaia Maria, ma tia Emma, mon tio Jesús i els meus cosins, Aitana i Jesús, que m'han fet viure en aquesta falla molts bons moments. Jugar al raspall, tirar coets, mascletades, disfressar-me, jugar i riure'n prou de lo bé que m'ho he passat en les festes de les falles. Ja porta dies ma mare que ha tingut molt tràfic en tot el que és el meu vestuari i el del meu germanet Javi. I li vull donar un bes des d'ací.
perquè estic molt orgullós de la pobra i a mon pare un altre que tingui tanta paciència en nosaltres i en ma mare. Que més d'un dia després de vindre de treballar ha tingut que fer el sopar per a tots. Enguany estic molt il·lusionat perquè tota casa va ser fallera, que els meus pares i el meu germà Javier i desitge disfrutar tot el que puga i el que em deixen. Espero que aquest any, junt a la meva fallera Núria, la fallera del Foc Teresa i el meu amic vicepresident Josep, formen un gran equip per passar unes falles divertides. I en nom meu i d'ells, esteu tots convidats a aquestes falles per passar bons moments al nostre casal de la Falla Institut. Gràcies a tots vostès, als amics meus i a la meva família per acompanyar-nos en aquesta celebració tan especial per a tots i per la nostra falla. Un bes a tots. És un dia molt especial per a mi, no perquè jo ho siga, sinó perquè m'heu fet sentir especial. Els meus pares preocupant-se per a que no em faltara res, la família col·laborant en tot el que feia falta i la comissió encarregada de muntar la presentació cuidant tots els detalls per a que aquest acte pugui ser un èxit. Per això vull donar-vos les gràcies a tots i també, com no, a tu, Esther, la meva germana i avui també la meva mantenidora, per les paraules que m'has dedicat. No saps les ganes que tenia de sentir el teu discurs que tenies guardat durant aquestes últimes setmanes. Tan sols per sentir-te val la pena estar així dalt. Avui comença un any màgic i ho faig en companyia d'unes persones meravelloses. Vicent, el meu president infantil, encara que ara ens ve tot de novetat, no patisques, que en 4 dies tu i jo tenim tots els actes oficials controlats. Ara bé, en temes d'experiments de coets, millor t'aclareixes en Josep, el vicepresident infantil, que ell i tu en teneu prou de pólvora. No podria ser millor. Compartís. I a tu, Teresa, què et puc dir? Et considero una bona amiga i una fallera xerradora i divertida. Estic segura que amb tu no tindré cap moment d'avorriment. No podria ser millor. Compartisc el meu regnat amb tu, Àngela, nostra fallera major, i Anna, regina del foc, el tio Chausi com a vicepresident i el tio Paco com a president. Che, estem tota la família. Estic segura que anem a passar-ho genial. I per la meva part em comprometo a representar a la falla allò on estiga el millor que puga. Espero fer-ho tan bé com vosaltres, Elena i Jesús, que acabeu avui la mateixa aventura que jo comence.
Tan sols em queda dir aquestes paraules que sols tenen l'oportunitat de dir les falleres majors quan estan ací dalt un dia com el d'avui. Visca València, visquen les falles i visca la Falla Institut! Vull agrair, abans de tot, a ella, el meu exemple a seguir, la meva amiga, la que sempre està al meu costat, la que va decidir presentar un sobre amb el meu nom que avui em portaria a dalt, la meva mantenedora, en definitiva, la millor germana del món. Tata, gràcies per tot el que fas per mi. També a la meva família i, com no, als meus pares, perquè no sé qui té més nervis i il·lusió de veure com a fallera major, si ells o jo. I no puc oblidar-me del meu cunyat Carlos, sempre present en els moments més importants de la meva vida. Gràcies. Al top 10, les millors amigues falleres que es poden tindre i que a tots ens acompanyen. En especial a la meva germana fallera, Anna Jordà, que sempre està disponible quan la necessites. I a Belén, la meva gran amiga, que fa que tot sempre estiga perfecte. Saps que aquesta il·lusió és de les tres. Anna, la meva reina del foc, podíem parlar tantes i tantes vegades d'això i així estem, el somni s'ha fet realitat i no podia ser d'una altra manera que juntes. Aquest és, per fi, el nostre any. I tens a Juan com a vicepresident, no podies tindre millor acompanyant. I si este any ja era únic, encara ho és més per la fallera major d'Oliva i la part d'honor que l'acompanyen, les meues amigues. Segur que este any no l'oblidem mai. Papo, el meu president, al teu costat és precís sentir-se especial, perquè estàs pendent de cada detall per a que no ens falte de res. I sempre en Juanita al teu costat, ajudant-te en tot moment. Els meus xiquets, Núria, Vicent, Teresa, Josep, segur que ho passeu de meravella este any, perquè quan es junteu els quatre no n'hi ha qui vos pare. A Salomé, Helena i Jesús, dir-vos que heu sigut unes falleres majors i un president exemplars, i la Falla segur que no oblida mai els seus representants del 2014. Per últim, també vull donar les gràcies a Pepe i al meu nebot Xavi per portar-me la banda després de tants assajos, i a tota la Falla Institut, la Falla que m'ha vist créixer, perquè som tots com una gran família i sempre em feu sentir com a casa. Visquen les Falles i visca la Falla Institut! President li farà entrega d'un ram de flors a la senyora de l'alcalde i el nostre vicepresident a la senyora del president de Junta Local. Falles convidades. Falla Barri Sant Francesc, acompanyada pel vicepresident infantil Xiquet, Ian, Estruig i Castillo, Regina del Casal Infantil, Xiqueta, Maya, Estruig i Castillo. Acompanyada pel vicepresident infantil Xiquet, Marc, Pérez i Vidal, Regina del Foc Infantil, Xiqueta, Paula, Pérez i Vidal.
president infantil, Xiquet, Joan, Miñana i Sastre. Fallera major infantil, Xiqueta, Carla, Pérez i Vidal. Acompanyada pel president de la falla, Àlex, Oltra i García, fallera major, senyoreta, Imma, Moragues i Miñana. Falla estació. Acompanyada pel president infantil, Xiquet, Sergi, Morell i Savall. Fallera major infantil, Xiqueta, Paula, Jiménez i Vega. Acompanyada del president de la falla, Sergio, Morell i Boscà. Fallera major, senyora Lucía, Fenollar i Soler. Casa d'Alonso, acompanyada pel president infantil, Xiquet, Pablo, Megali, Tur. Fallera major infantil, Xiqueta, Mar, Pons i Salot. Acompanyada per la presidenta de la falla, Noelia, Inisterra i Moya. Fallera major, senyora Sandra, Pastor i Santa Pau.
Conservatori. Acompanyada pel president de la falla, Paco, Tomàs i Borja, fallera major, senyoreta Elena Martínez i Beltrán. de la Alegría de Carcaixent, acompanyada pel president infantil 2014, Xiquet, Víctor, Escandell i Banacloche, fallera major infantil 2014, Xiqueta, Paula, de Aros i Roger. Acompanyada pel vicepresident Vicent, Ruescas i de Aros, fallera major 2014, senyoreta Rita, Linares i Embuena. Junta Local Fallera d'Oliva, cor d'honor, senyoreta Carla, Verdú i Ramírez. Senyoreta Esther, Sivera i Savall. Senyoreta Carla Cardona i Mallà. Senyoreta Lorena Baidal i Sam.
local Fallera d'Oliva, en Juanjo, Llorca i Mateu, Fallera Major d'Oliva, Senyoreta, Olaya, Manyó i Pons. Despedim amb un fort aplaudiment a nostra Fallera Major. Mister Punta
Tan sols ens queda donar-vos les gràcies per acompanyar-nos en aquest dia tan especial per a la Falla Institut. Moltes gràcies i bona nit a tots. Oh
like the ties between